Per segon any consecutiu, la Falla a la plaça de Torrent organitza una jornada per a destacar el plat més representatiu de la gastronomia local, el tradicional rossejat, una forma de posar en valor un dels plats típics torrentins més arrelats en la història de la població de l'Horta. Cigrons, botifarra, arròs i sobretot la pilota tan dolça com salada són els secrets per a un bon rossejat torrentí. Per què? Perquè és un plat nostre, és lo nostre, és el rossejat de Torrent, i la Falla de la plaça volia fer-li un homenatge, retreure un homenatge al rossejat, perquè és un element molt important, és un patrimoni, igual que la torre, perquè estem als peus de la torre, dels torrentins i sobretot de la falla, dels fallers i falleres de la Falla de la plaça. Este matí de ben pronte estan fent les cassoles, les han dut a un forn, on les hem preparat, les cassoles estan fetes al forn, i s'ha fet ara una degustació, que la gent ha comprat el seu tíquet i ha degustat un poquet de lo que és el rossejat. I bueno, pues per a mi és un orgull poder donar a conèixer un plat típic com és el rossejat torrentí, a les diferents poblacions, un poc que molta gent pugui degustar-lo i pugui conèixer el que realment és patrimoni a nivell menjar de la nostra població de Torrent. Quines serien les característiques, les particularitats del rossejat? Bueno, la particularitat més gran del rossejat i la particularitat i peculiaritat més gran és la pilota dolça, que és una espècie de massapà que està feta en armela ratllà, està feta en canella, dur rallaura de llima i sucre glaç. Això és la peculiaritat més important del rossejat. El rossejat torrentí és una cassola d'un bon puchero de Nadal, on caben 5 o 6 diferents carns, en unes poques verdures perquè absorbisca un poc de més la grassa, i després porta tots els embotits que cada persona i en cada casa li vulguin ficar. Una bona representació del consistori torrentí va gaudir d'una estona de germanor de poble i va tastar el rossejat més tradicional en cassola i forn dels més antics. Pues sí, la veritat que sí, és el nostre plat estrella, és una tradició. No només és un tema gastronòmic, sinó que concita alrededor del rossejat, n'hi ha tota una història, se teixixen tots els llaços familiars de molta gent, moltes carnisseries, molt de comerç i sobretot la idea també de la cassola de Sant Blai, que sabeu que és el proper dia 3. A més, durant tota la jornada, els assistents han pogut gaudir de demostracions de cuina, balls regionals i conèixer més de prop aquesta recepta per cuinar un arròs tan particular i especial.